Us explico nous productes que estan arribant al sector, motivat pel risc d'incendis. Asseguradores que ja estan exigint que en algunes instal·lacions es muntin aquests dispositius. I podem tenir un fallo de connexionat i pot haver un arc, que aquest arc pugui ser el que provoca l'incendi. L'incendi no es provoca habitualment per la placa en si mateixa o la instal·lació fotovoltaica en si mateixa, sinó perquè aquest arc, aquesta deflagració, pot encendre material de la coberta i és el que provoca l'incendi al final. Per protegir aquests connectors d'aquest possible arc, ens han arribat dos productes de marques diferents. El concepte és el mateix, o sigui, es tracta d'encapsular el connector a dintre d'aquest dispositiu, un material que, com veieu, té aquest gel, que el que fa és aïllar elèctricament. En cas que es produeixi aquest arc, això ho protegeix totalment i no surt d'aquí dintre. Producte d'aquesta marca, de Raytech. Aquest altre és d'Arcbox, que la funció és la mateixa, tot i que les característiques, com veieu, són diferents. Aquest té un material ceràmic. En els dos casos el que fem és posar el connector i posar-lo aquí. Llavors això queda instal·lat i si aquí dintre es produeix l'arc, no surt d'aquesta càpsula.